El Júnior Futbol Club ha fet 100 anys i per celebrar-ho es va fer la descoberta de la placa al carrer Caponata número 5 i s'hi ha editat un llibre on recull tota la història amb els seus protagonistes i l'evolució del club. L'hivern del 1916-17, diumenges a la tarda, a Can Serraïma, en un jardí no massa gran, una colla d'amics entre 10 i 16 anys van començar a jugar a futbol. A poc, aquesta iniciativa es va anar fent gran i van escollir un primer nom pel club. Aquest va ser Sarrià Club de Futbol. I a l'1 de desembre de 1917 es va fundar la primera junta del club, amb el seu primer president, Maurici Serraïma Bofill. Es va fer un primer partit de 7 jugadors en un camp més petit, que va ser el 8 de desembre del 1917. I ràpidament es va crear un segon i tercer equip i es va aspirar a competir amb certa continuïtat amb la participació reglamentària de 11 jugadors. Aquest motiu va facilitar l'aprovació del nom definitiu com a Júnior Futbol Club el 17 de gener del 1918. No teníem camps i precisament avui ens trobem a lo que era l'antic torrent del Senillosa, que hi havia un camp que en deien de l'Olivereta. Precisament aquí teniu el que queda d'aquella olivera que està tan maca com està el Júnior d'ara. Sobre els anys 31 vam anar a petar en un camp a la Diagonal de Barcelona i allà es va fer el primer camp de futbol. Vam fer un vestuari que era un edifici de fusta comprat l'any 29 quan es va acabar l'Exposició Internacional de Barcelona i un petit xalet que hi havia amb quatre gats per poder-nos reunir una mica. Per l'extensió de la ciutat i la zona universitària, el club va haver de moure's i va traslladar-se a Sant Cugat. A Sant Cugat, fa uns anys, vam arribar a un acord amb una empresa que es diu Fitness Salut. Els hi vam cedir els terrenys per un període de temps, em sembla, al voltant dels 30 anys. A canvi, ells van fer una inversió molt espectacular i en aquests moments doncs podem gaudir d'un club fantàstic, amb dos camps de hoquei, un de futbol gran, un de futbol petit, 6 pistes de tennis, 12 pistes de pàdel, gimnàs, etc, etc. Aquest club ha estat molt arrelat a la història de Sarrià i actualment ser soci del Júnior significa formar part d'una gran família. Tant és així que un dels fundadors va dir a un fill seu: "Si deixes el Júnior, serà per a mi com si marxessis a casa."